Hola, nens i nenes de cicle inicial, com esteu? Esperem que superbé. Mireu, us fem aquest vídeo per recordar-vos que entreu en el bloc de cada cicle, en aquest cas el de cicle inicial. Ja veureu, veniu amb mi, que us l'ensenyo una mica per als que encara no hàgiu entrat. A la pàgina principal, en aquest apartat d'aquí, sempre us anem actualitzant i posant les activitats que anem fent noves. I llavors, aquí dalt, hi ha una pestanya per cada àrea, que si entreu, per exemple, anem al de català, doncs us anem proposant activitats que podeu imprimir, activitats que podeu llegir així en l'ordinador, o jocs, i si us hi fixeu, doncs hi ha un apartat per cada àrea. I bé, doncs ens agradaria que el feu servir perquè els mestres i les mestres hi estem posant moltes activitats i perquè pugueu treballar a casa. I a més, des del cicle inicial hem pensat que crearem un correu electrònic perquè ens podeu enviar les activitats que esteu fent, o, ja sigui a través de fotos o així, o simplement explicar-nos el que feu i així hi haurà una mica de feedback i de retorn del que esteu fent a casa. Val? Doncs esperem que estigueu superbé i ens veiem aviat. Un petó!